l'Ítaca dels Estats Units d'Altea, la illeta. Cada dia et besen els meus ulls i tu em contestes agitant ones o projectant-les amb reflexos diamantins. De vegades em regales el vent de llevant i un refugi d'amor proper i segur. Sempre somrient, et fas present als nostres somnis plaenters i profunds, guarnint-los d'exotisme i aventura. Vigiles els misteris remots i reculls històries de mariners i pirates, de les llamines indiscretes i dels remors que porta la brisa des de la ribera limitadora i infidel. Testimonies naufragis, derives i desastres, en trajectòries essencials, malament dirigides, a l'arbitri dels elements pertorbadors i de la sang implacable. Dialogues amb els trànsfugues de la vida que han esbrinat en la teua mirada enteniment, benevolència i comprensió. Emparats per la dolça nit i l'anonimat. Has viscut temporals, guerres i saraus, esmorzades pantagruèliques, focs i amor d'estiu i destructives àncores. Has estat refugi temporal de pescadors desaventurats, aus cridaneres i model gratuït de pintors i fotògrafs. Alhora baixa s'il·lumina el penyal. Després vas tu encesa de claretat. T'eslames, torna la llum i fac. Quan minva, recuperes eixa claror nostàlgica i la pacificadora gamma de colors diluïts del sol en la seua lenta agonia. Illa connectada mai aïllada. Font d'energia expansiva, de moviments imperceptibles, contingut intemporal. Quan la lluna t'il·lumina dins una albaina celestial, es transmuten els nostres cossos en mística funció triomfal, cap a més enllà de les estrelles.